I això és un moble que tenia en un lavabo a primer de carrera i vaig dir, doncs hi poso llibres, però la veritat és que és lamentable. Veieu aquesta tassa que em van regalar les meves amigues? Tot jo amb la Taylor Swift fent així. Una de les meves passions a la vida és veure les portades del The New Yorker. Aquestes són les meves perfectes pedres. Una cosa curiosa sobre aquest estudi també és que el vaig pintar tot jo i es nota. Hola a totes i a tots, jo sóc l'Helena, dissenyadora gràfica, il·lustradora, i aquest és el capítol 2 de Cròniques d'una creativa. Una sèrie on parlem de creativitat, disseny, museus, llocs on trobar inspiració i de tot allò que ens motiva a crear en un món on tothom parla d'intel·ligència artificial. Perquè la creativitat necessita una cosa molt bàsica: mirada, temps i història. Tindràs petits tastets creatius en format vertical a Instagram i TikTok i els capítols complets a YouTube. I en el capítol d'avui et porto un tour pel meu estudi creatiu. Crec que és important que aquest sigui un dels primers capítols perquè al final tots els dissenys que faig sorgeixen aquí. Molt important tenir un espai on et puguis sentir representada i inspirada, així que em fa molta il·lusió poder-vos ensenyar totes les petites coses que he anat acumulant i que m'inspiren. Doncs comencem amb el tour. Aquesta és la porta per on s'entra. Estic una mica trista perquè de sobte ha fet un dia horrible i està plovent. Una de les gràcies de l'estudi és amb la llum del sol, que queda superbonic, però gràcies a Déu tenim un i dos focus, que no és el mateix, però amb edició jo crec que això ho arreglarem, així que vosaltres fingiu que avui fa un gran dia, ¿vale? Això és la porta, que com veieu, aquí tinc el meu vision board. El tinc aquí a la porta perquè és el primer que veig. Vale, doncs això és com la primera part de l'estudi, és un raconet així, està com al costat de l'armari amagadet, i doncs us explicaré una mica el que hi ha per aquí. Primer de tot, aquí tenim aquesta superparet pintada. Vaig fer una col·laboració amb el retolador Sharpie i quan estava pensant en què fer de col·laboració vaig dir: i si pinto la paret? Quins bons retoladors, no per res, però és que pintaven superbé. I després aquí tinc com una mica de popurrí de pòsters. Jo m'he mudat com molts cops perquè he fet la carrera fora. Llavors, a totes les habitacions que he tingut m'he anat posant pòsters. Vaig com acumular tots aquí. Per exemple, aquest me'l va regalar l'Àfrica, una amiga meva Àfrica, si estàs viendo esto, te quiero. Vam anar a un museu de Los Angeles i aquest quadre ens va encantar, llavors em va regalar com la làmina, després tinc aquest de Los Angeles, òbviament, tinc aquí la Rosalía, com sèries que m'agraden, tinc de tot, O sigui, aquest és un pòster de la Taylor que em va venir dins del vinilo de 1989, no sé, m'agrada molt aquesta part de la paret perquè és com que em recorda diferents etapes de la meva vida. I després, aquí al costat tinc un moble on guardo, bàsicament, roba. Com veieu, absolutament tot de la meva habitació és de color blau turquesa, o sigui, els calaixos havien de ser d'aquest blau exacte. M'he esforçat molt perquè tot combini i tot sigui entre blau, rosa i blanc. I res, aquí tinc fotos amb amigues meves, un collage amb la meva àvia, un quadre que em va fer la meva àvia. I ara mateix estic al terra per ensenyar-vos la meva llibreria, que sincerament no estic orgullosa d'ella. Els llibres no em caben i estan com apilotonats. No és ni un prestatge, o sigui, això és un moble que tenia... No és ni un prestatge, o sigui, això és un moble que tenia en un lavabo a primer de carrera i vaig dir, doncs hi poso llibres. Però la veritat és que és lamentable. Voleu que us parli de llibres? Bueno, la veritat és que no us puc preguntar. Així que, bueno, aquí tinc els meus llibres preferits. Una de les meves escriptores preferides és Taylor Jenkins Reid. També tinc aquí, que el tinc com exposat així, aquest llibre, que me'l va regalar a l'Àfrica també, que és sobre Yves Saint Laurent, no sé pronunciar el seu nom. És un llibre de postals que va fer cada Nadal i me'l va regalar a l'Àfrica perquè jo cada Nadal il·lustro postals i les regalo als meus amics. Llavors es veu que ell feia exactament el mateix, el camino de l'artista, que el tinc a mitges, però bueno, el farem algun dia. També tinc per aquí com làmines. L'any passat vaig quedar amb moltes artistes per fer com intercanvi d'art. Aquesta és una d'elles que es diu Artworks i és com una làmina de Sant Jordi, per això la vaig posar a la llibreria. Per aquí dalt també tinc làmines d'aquest cop que vam intercanviar. Aquí tinc un penjador que la veritat és que és bastant de postureo perquè no aguanta res, o sigui, està aguantat amb una xinxeta, ¿vale? I tinc algunes bosses superguais, la veritat. Aquesta, per exemple, me la va regalar el meu amic Miguel i és superxula perquè és com la Mona Lisa, però pintada per diferents artistes. Passem al següent espai. Aquest espai realment no té res d'especial, és simplement un mirall i fa anys vaig posar de tot aquí, o sigui, làmines d'artistes, portades d'àlbums, pel·lícules que m'inspiren. Tinc aquí la Rosalía de quan era el Mal Querer, o sigui, imagina't quan vaig imprimir tot això. Vale, i ara sí, passem a la millor part de l'estudi, que és on treballo. Tinc aquí el meu preciós ordinador, és que és perfecte. Primer de tot, la cadira, el més important al teu espai on treballis és la cadira. Llavors, jo me'n recordo que quan me la vaig comprar vaig estar provant moltes cadires. Doncs tenim aquest racó on tinc, com no, 200.000 pòsters. Tots els pòsters, menys aquests, són meus. Són totes les postals de Nadal que he fet cada any, il·lustracions, de tot, menys aquest que és el cartell de Santa Tecla, que me'l va donar l'artista que va fer aquest any el cartell, que va ser xulíssim. I després, aquí, també tinc dues làmines d'un artista que es diu La meva vena artística, que també vam fer intercanvi d'art i les tinc aquí, és que m'encanten. Aquí tinc de tot, la veritat, o sigui, és el típic lloc on tinc totes les coses per fer manualitats, tot el material per dibuixar, la meva llibreta que la amo, on cada any em poso els propòsits d'any nou. Mireu aquesta tassa que em van regalar les meves amigues, tot jo amb la Taylor Swift fent així. Aquí darrere tinc aquest llibre. Si no sabeu què regalar-li a un dissenyador gràfic, regaleu-li llibres de
Taschen. És una marca xulíssima i és com tota la història del disseny gràfic des del 1890 fins avui. Aquí tinc una postal d'un artista de Costa Rica, aquesta llibreta que em van donar en un festival de disseny i vaig dir, és exactament dels colors del meu estudi creatiu, o sigui, blau i rosa. Aquesta capsa, que la vaig dissenyar jo, del meu estudi... perquè clar, això no us he explicat. Jo, al meu últim any de carrera, vaig fer el TFG sobre la creació d'aquest estudi creatiu. Llavors, clar, això és el TFG, com podeu observar, doncs està tot fet amb els colors de l'estudi. Un dels projectes que vaig presentar com de merch del meu estudi va ser un packaging amb una espelma dins, amb coses que em representen i que estan al meu estudi, com el tocadiscos, botes cowboy, una càmera, un llacet. Aquí el disc de la Maia, de Però no passa nada. A mi la Maia m'encanta, soc superfan, i aquest disc m'encanta el disseny. Darrere tinc una làmina que em vaig comprar a Nova York de The New Yorker. Una de les meves passions a la vida és veure les portades del The New Yorker. Aquí, que tenim el meu perfectíssim ordinador, té uns perfectíssimos Sony Angels. Són tan monos, estan com així, veient-me treballar. A baix de l'ordinador tinc una targeta del meu estudi creatiu. Molt important, just davant, tinc aquesta pedra, la pedra lapislàtzuli, que és una pedra associada a la creativitat. Voleu que us ensenyi les meves pedres? Com que no em contestareu, us les ensenyaré igual. Aquestes són les meves perfectes pedres. La ametista, que és la pedra de Piscis, que és el meu signe, va molt bé per dormir si te la poses a sota del coixí. L'ojo de tigre, que va molt bé com per protegir la teva energia, perquè ningú tiri energia negativa. El cuarzo, que la tinc amb el meu nòvio, que és la pedra de l'amor. Vale, seguint per aquí, tinc una capsa amb 1000 coses. El disc de la Amy Winehouse, que és una de les meves artistes preferides. Aquí darrere tinc un dels meus discos preferits del món també, que és Hopes and Fears, de Kane. Després aquí tinc aquesta càmera, que és exactament del color de la paret. Para nada intencionado. Ai, aquest parche de Costa Rica, que em va encantar. I aquest gat, que és perfecte perquè aguanta coses. Vale? Aquí tinc l'àlbum de La Casa Azul, que és un dels meus grups preferits també. Bueno, us n'adonareu que sóc molt pesada i tinc 1000 coses preferides, però per què has de tenir una cosa preferida? La Casa Azul m'encanta, he anat com a 3 concerts seus. Aquest parche de El viaje de Chihiro, aquest gerro perfecte, que és un cor i té flors que he anat acumulant de diferents rams, perquè no sé si ho sabeu, però aquest tipus de flor no es panseix. No sé si aquesta paraula existeix. Darrere tinc una làmina que em vaig comprar a Viena del quadre de Gustav Klimt del Beso, que és maquíssim. Una postal d'aquest any que vaig anar a treballar a Los Angeles. I després aquí al costat tinc aquesta làmina. El context és que una de les meves pel·lícules preferides és la trilogia de Before Sunrise, Before Sunset and Before Midnight. I a la primera pel·lícula van a una tenda de vinilos i com que es posen a escoltar els vinils, volia un record perquè és que m'encanta. És com el logo. Però és de veritat, o sigui, vull dir, és un disc de veritat. A sobre em van regalar un vinil. I després aquí tinc una de les coses més importants de l'estudi, que és la meva col·lecció de vinils, però no us l'ensenyaré avui perquè tinc pensat fer un vídeo de vinils que m'inspiren a crear. I aquí tinc un gerro que, quan em regalen flors, doncs hi poso flors. Però ara mateix no en tinc. Passem a la part de dalt dels prestatges. Soc conscient que està la paret molt mal pintada. Però una cosa curiosa sobre aquest estudi també és que el vaig pintar tot jo i es nota. I llavors en aquella part hi havia com moltes humitats i va ser impossible. Aquella làmina d'allí li vaig comprar a una artista super maja a Hawaii. És la meva platja preferida, que es deia Tunnels Beach, però com interpretada d'una manera molt guai. Aquí tinc com espelmes, ambientadors, tasses amb flors també, que acumulo de rams de flors. Aquest gat, que me'l va regalar a l'Àfrica també. Això que m'ho va regalar la meva amiga Sandra, que és el disc de Folklore, que és el meu disc preferit de la Taylor Swift, en petit. Supermono. Allà una postal de Viena, unes flors que em va regalar la meva amiga Ruth perquè són del mateix color que el meu estudi i les va fer ella a mà. És que amo. Òbviament tinc allà el disc de La La Land, Pretends to be Shocked, el disc de The Tortured Poets Department, allà darrere un quadre de Manet, un osito, de quan vaig anar a UCLA, un barrilet de Santa Tecla, si ets de Tarragona ho entendràs, un pot que vaig pintar del color de la paret, amb molts stickers i coses, i a més com que tinc aquí la pulsera del Motomami Tour i del Eras Tour. Després tenim aquí com 4 calaixos que la veritat és que m'agradaria ser una noia estètic que té els calaixos superordenats, però la realitat és que els tinc a petar de coses perquè tinc molta sort, he de dir, i les marques m'envien materials, milions de llibretes. És que a més són uns calaixos que són superprofuns, o sigui, per allà al fons hi ha 1000 coses. Tots els calaixos són absolutament un desastre. Més materials per pintar. Aquí tinc com 200.000 coses de tecnologia, tabletes gràfiques, micròfons, discos durs, carregadors, de tot. No, millor no mireu. I aquesta és la que vindria a ser la meva part preferida de l'estudi, però avui que fa un dia horrorós, doncs no es veu les finestres que tenen una vista molt bonica. Després a l'estudi també hi tinc coses com el tocador, l'armari, el llit, però crec que no són com coses relacionades amb el disseny, així que per últim us ensenyo aquesta paret que demostra la meva petita obsessió
per les pel·lícules d'Estudio Ghibli. I doncs fins aquí el tour del meu estudi creatiu. Espero que t'hagi agradat, que no t'hagi donat molt la xapa explicant-te ai, és que aquesta làmina... Ja saps que si vols seguir veient episodis de Cròniques d'una creativa et pots subscriure a aquest canal i em pots seguir a xarxes socials, que us les deixaré per aquí, i ens veiem en el pròxim. Adeu!